Què n'opines de tot el que et costarà la carrera o el cicle? Un preu bastant exagerat. El que opino jo és que és una mica cada dia hàgim de pagar més, que en aquest cas jo, per exemple, per la meva carrera hauré de pagar més de 16.000 euros, que potser per algunes famílies ho poden permetre, però avui en dia el que hem de fer no és que algunes famílies puguin permetre, sinó tothom, jo crec, i no s'hauria de posar tant els preus de les carreres. A veure, jo ho trobo fatal perquè, sobretot pensant que estem en temps de crisi, que trobar feina és molt més difícil, pujar el preu de la carrera és una tonteria, perquè ens costarà molt més que a nosaltres. I crec que és una manera que només els rics i gent amb diners pugui accedir a l'educació que fa que sigui menys pública. Molt greu. La veritat és que és força indignant que cada vegada els preus en educació pugin i pugin més. Arribarà un punt que qualsevol persona no podrà estudiar com hauria de ser. Tothom té dret a un ensenyament, públic, concertat o privat, però al cap i a la fi el públic s'hauria de garantir. I el fet de que l'ensenyament públic cada cop sigui més i més car només fa que restringir-ho més a un grup selecte de persones. Al meu entendre, és un gran error. L'única cosa que estan aconseguint és una generació sense cultura i sense estudis. Què n'opines que hagis d'esperar prop de 2 setmanes per un professor substitut? També bastant exagerat. El que opino personalment és que si és per professor de l'ESO, poc importa, perquè en veritat l'ESO és una mica una pallassada que es fa per alguns alumnes, però en canvi si es tracta d'un professor de batxillerat de primer o de segon, jo ho veig una mica vergonyós, perquè a la finalitat d'un batxillerat és d'arribar a assumir totalment una matèria, no? I no ens podem permetre perdre 2 setmanes les quals no es pot explicar res. Trobo que està molt malament perquè és molt important que assolim uns continguts durant 2 anys i perdre temps, no tenir professors durant 2 setmanes es nota molt a l'hora de fer les coses. Bueno, per mi millor perquè jo faig ESO, però per als alumnes de batxiller opino que és una putada per ells perquè perden classe i no estan preparats per la selectivitat. El fet d'haver d'esperar per un professor és una cosa realment preocupant. Els alumnes de l'ESO també ho noten. El problema és que potser no és una repercussió tan immediata. Algú que està fent batxiller, en canvi, sí. A batxiller hi ha un temari que has d'acabar. Si l'acabes bé, si no, malament. I aquest malament implica que després de selectivitat no pots saber per on van les preguntes. I no saber per on van les preguntes de selectivitat, te jugues al futur. Què n'opines de la supressió de beques? Una injustícia pels que menys diners tenen i més possibilitats s'haurien de tenir. Que va relacionada amb la primera i la veritat, a sobre, si augmentem els preus de les carreres i traiem les beques, el que estem fent és privatitzant tot el que és l'educació per la gent que s'ho pugui pagar i els que no s'ho puguin pagar, doncs tornem com a la fitxa, no? Que puguin estudiar els rics i els altres no. Igual que la primera, trobo que és una manera de que l'educació sigui menys pública i de privatitzar-la i que sigui més difícil d'accedir. Molt bé. Referent a la supressió de beques i a la restricció, també, si cada vegada ens pugen més les matrícules, si cada vegada ens pugen més els preus, si hi ha gent que ha de fer grans desplaçaments per anar a estudiar, que s'ha d'ajudar a pagar una beca alimentària, de transport, gent que simplement té problemes econòmics, la crisi ens afecta a tothom, l'atur està alt, cada vegada costa més pagar tot això. Si a més els pocs ajuts que ens donava l'Estat cada vegada els fan de més difícil accés o els van traient, l'única cosa que estàs aconseguint és que la gent no vulgui estudiar i la gent perdrà les ganes, per molt que en vulguin es veuran obligats a no poder fer-ho. Treure les beques, treure els ajuts és com treure els esglaons per pujar una torre. Què n'opines del fet que treguin del currículum de l'ESO el tecnologia i el batxillerat artístic? Injust per ambdós costats. A veure, el batxillerat artístic, per molt que sembli que sigui un batxillerat una mica inútil, al món cal una persona de cada cosa. Jo crec que, per molt que per la gent li pugui semblar inútil, hi ha gent que fa la seva carrera i que la seva passió és tot el que és artístic. Jo crec que no s'hauria de suprimir. I en quant al que és la tecnologia, per tercer i quart d'ESO, jo crec que no s'ha de treure, perquè jo crec que és moltíssim que no tinguis que partir del batxillerat tecnològic sense haver fet mai tecnologia. Jo crec que està molt bé fer-ho al tercer i quart d'ESO. Bé, l'eliminació del batxillerat artístic ho trobo molt malament perquè sempre la gent que no és ni de ciències ni de lletres, que el que li interessa és l'art, doncs no té cap sortida i no sap com fer-s'ho per arribar a fer una carrera. Però és que la tecnologia opino que no és igual a mi. Opinions en tenim tots. Home, que hi ha gent que li agrada fer tecnologia, a mi m'agrada, per exemple,
i si ho treuen és una nota més i a mi, per exemple, se m'adon bé, però... Trobo molt malament, la veritat, el fet de que treguin la tecnologia a l'ESO, perquè l'educació secundària obligatòria hauria d'obrir-te tot un gran ventall de possibilitats. Hi ha gent que potser tecnologia no és el que més li interessa, o hi ha gent que, per el mateix motiu que hi ha gent que català o castellà no és el que més els interessa. L'important és que tothom a l'ESO pugui tenir un ventall de possibilitats, que tothom pugui veure això m'agrada, això no m'agrada, i qui més qui menys anar fent totes les assignatures. Treure una assignatura només estàs tallant, estàs fent cada cop més curt el currículum, el ventall de possibilitats. I també, referent al batxillerat artístic, no es pot treure el batxillerat artístic. Pel mateix motiu que tenim científics, tenim tecnològics, humanístics, gent d'economia i social, que ara també potser ho volen juntar, es necessiten les arts. Les arts són necessàries. Aquest mateix documental que estem fent ara, aquestes preguntes, tot té un punt artístic. Si tu prives a la gent de l'oportunitat de poder estudiar les arts, ja siguin escèniques, plàstiques, estàs privant de la cultura a la societat. I l'última pregunta, per què has vingut aquí avui? Bàsicament per responsabilitat ciutadana i responsabilitat com a estudiant. Jo personalment he vingut per una qüestió de consciència, perquè si dic la veritat jo crec que això no serveix de res, perquè vivim amb el que podríem dir una democràcia que és una dictadura. Llavors que surtin 1 milió o 2 milions de persones al carrer no importa. Jo ho he fet per poder dir, si tinc fills algun dia els hi podré dir. Jo he intentat per fer-ho. No és que hi hagi arribat, perquè ja ho veieu, vosaltres no podeu estudiar, no podeu fer, però jo he intentat canviar les coses. He vingut perquè, bé, normalment no faig vaga perquè trobo que és una tonteria si ens queixem de que l'educació empitjora, que a sobre no anem a classe perquè els perjudicats som nosaltres. Però si fem alguna cosa activament i demostrem que no només ens quedem a casa a fer el vago, doncs crec que està bé per això. Perquè trobo que si es fa vaga es té de fer alguna cosa, no com quasi tota la gent que es queda a casa, pues jo sortir al carrer i He vingut aquí bàsicament perquè jo em sento responsable. Pel mateix motiu que qualsevol alumne, qualsevol persona s'hauria de sentir responsable. Tenim un govern, tenim uns dirigents que l'única cosa que estan fent és empitjorar la situació. La gent avui en dia els hi costa més manifestar-se, ens posen més traves per fer-ho. Fan que els manifestants quedem pitjor. I de vegades manifestar-se pot ser una reivindicació molt simple. Aquesta reivindicació pot ser com ara que esteu veient vosaltres aquest vídeo, o pot ser sortir a tallar un carrer. Però jo com a mínim vull posar el meu gra de sorra. El fet de que unes quantes persones honestes mostrin el seu desacord ja aconsegueixes revolucionar un mínim i aconsegueixes fer veure que no ets una persona inculta i no ets una ovella. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.